anys que fem això d'aquesta façana. A dos quarts de dues en punt, l'alcalde i regidors de Granollers, representants de les colles i la relatora de la Festa Major han llançat els 300 quilos d'arròs a la paella que des de fa anys se serveix el divendres a la festa. Un bon foc i remenar bé són dos elements fonamentals, però la base són els ingredients que l'acaben formant. D'arròs fem per 3.000 persones, posem 100 grans, que són 300 quilos. Després hi ha 150 de gambes, 100 de musclos, 50 de cloixes. D'escamarlans tenim també 100 quilos. De sèpia i calamars tenim 150 quilos en total. I després de verdures tenim entre pèsols, pebrot i ceba uns 80 quilos. Després d'un quart d'hora de cocció és el moment de tastar-la. Primer les autoritats i després es comença a servir entre els milers de persones que s'han acostat al parc Torres Villà, tot i l'amenaça d'una pluja que al final no ha fet acte de presència. Portem 2 anys vinint, perquè les meves sogres són d'aquí, de Castellà, i bueno, van dir que vamos a la rosada, pues anem a fer la rosada, tu. Venimos cada año porque nos gusta, lo pasamos bien, nos agrada. Sí, nos gusta, claro, y venimos cada año. Nos gusta el arroz. Y la fiesta d'aquí es grandiosa, la que se ha llegado hoy es. El dinar ha estat seguit de ben a prop per la relatora de la festa, Flavita Banana, que no s'ha volgut perdre aquesta tradició. Amb gana, encantada de la vida. No havia afegit mai arròs a una paella, o sigui que... hecho. I, bueno, tampoc havia vist mai una paella tan gran. O sigui que ja tinc bastantes idees pel relat. I al final, ja a taula, els comensals han tornat a donar la seva aprovació a la rosada de la Festa Major.